Ens trobem a la sala Pickwick, però aquest dissabte serà number one. No sé si s'entén la cosa. Aquest dissabte serà number one, però ara expliquem. Aquest dissabte celebra una festa fantàstica recordant els moments de number one amb el DJ autèntic d'aleshores, Joan Aymerich. Ara en parlem, va tirar. Anem a parlar ara amb el responsable actual d'aquesta sala, el Jordi Casanovas. Jordi, què tal, com estàs? Hola, què tal? Nosaltres ho coneixem com a Pickwick, però aquest dissabte serà number one. Aquest dissabte serà number one. Respirarà el mateix que respirava en aquella època, si més no, amb la música, no? Perquè hi haurà el DJ Joan Aymerich. Sí, la música és el que determina l'època, no? Serem recordar, no?, aquella època. El parc, la discoteca, era la meitat de gran quan es va inaugurar i vaig estar-hi uns 10 anys. Perquè la música que sona ara és molt semblant al que sonava... No té res a veure. Has de treballar amb un públic tan jove que només tenen una cosa al cap, que és el segell llatí. Demana música latina, què? No, però sí que venien a fer peticions, no? En aquella època sí. Jo mai m'he negat. Jo crec que el disjockey s'ha d'adaptar una mica al públic, perquè ha de passar de gustos personals. Jo sempre ho he dit, un disjockey bo és el que té la pista plena. Diguéssim que hi ha molta gent que vindrà que dirà jo en aquest racó havia conegut, o havia parlat, o m'havia passat. Va venir una noia cantant, no recordo el nom, cantava en playback, i em va portar el disco. Ella va sortir a l'escenari, es va posar a cantar, quan em va fer una senyal vaig posar el disco. L'agulla no avançava i es va quedar ratllat, i la dona es va quedar allà, i la gent xiulant i tant. Encara que improvisis, però la primera, tens pensat quina obrirà? Sí, algo de Polis o de Mike Oldfield o algo així, per aquí anirà. Bueno, qualsevol racó d'aquests té una anècdota, a saber, si aquestes butaques poguessin parlar. Però bé, en fi, nosaltres ens quedem aquí en aquesta butaca i que res, que dissabte la liem parda. En aquí, al number one, o al Pickwick, o el que sigui. Jo ja em quedo aquí, Vinga, tira. Adéu. Tupi. Gràcies.